Des que va començar la campanya electoral per les europees, els professionals dels mitjans públics ens estem queixant pels condicionants de temps que ens imposa la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals a l'hora de fer la informació electoral. No firmem cap de les notícies i situem els blocs electorals al final de la informació. A continuació, i abans d'entrar en el bloc electoral, els volem explicar més extensament com s'ha arribat a aquesta situació, a aquest punt, i quines són les diferents posicions que s'enfronten. Es tracta, en definitiva, que vostès puguin treure la seva conclusió de si reben o no, com cal, aquestes informacions electorals. Per fer un telenotícies com aquest cada dia a les 9 del matí hi ha una reunió en què es decideix, amb criteris periodístics, quins temes d'actualitat són notícia, quant temps tindran i en quin ordre s'explicaran. Però durant la campanya la informació electoral té un tractament excepcional. Que ha de fer 45? Sí, 45 segons. La durada, no diària però sí en la suma final dels 15 dies, ve marcada no pas per l'interès informatiu, sinó pels resultats de cada partit a les eleccions europees del 2004. Un criteri decidit pel Consell de Govern de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, segons el qual per cada minut del partit més petit, en aquest cas Iniciativa, el més gran, el PSC, n'ha de tenir 2,5, i la resta proporcionalment. Si s'ha seguit regularment la proporció, però l'últim dia de campanya el partit petit generés una gran notícia que requerís 2 minuts, caldria dedicar-ne 5 al més gran, encara que aquell dia hagués decidit no fer campanya. En anteriors eleccions, la Junta Electoral, a petició de Convergència i Unió i del PSC, havia obligat a respectar cada dia l'ordre i les durades. El Col·legi de Periodistes ha portat el cas al Suprem, que a l'octubre es pronunciarà. No té sentit que quan arriben la campanya electoral, arriben les eleccions, es retiri la confiança en aquests periodistes, o sigui que ara tenim un període d'excepció informativa. La llei el que determina és un tractament de la informació d'acord amb la representativitat. En la legislació vigent, aquestes mesures només estan previstes per un element que és molt diferent del de la informació, que és la propaganda electoral. Quan es parla de criteris professionals, crec que els professionals, que són molt bons, els de Catalunya Ràdio i els de TV3, haurien de demostrar i haurien d'assolir un grau de confiança durant l'any que no estan assolint. Els hem de dir als partits polítics, escolti, la millor garantia de pluralitat i de neutralitat és que deixin treballar els periodistes, perquè a més ara hi ha un marc legal, és a dir, hi ha una nova llei, hi ha un nou Consell de la Corporació. Des del punt de vista de garantir el pluralisme, la corporació fa les coses molt malament. I de fet s'ha produït una degradació del pluralisme tant als mitjans de la corporació, tant a Catalunya Ràdio com a TV3, d'una envergadura sense precedents. El que a mi em sap greu, en aquest cas ja no com a conseller de pluralisme del CAC, sinó com a professional, és que les televisions públiques, i en aquest cas la Televisió Pública de Catalunya, que té un dels comportaments més plurals i de major qualitat en el marc televisiu espanyol, apareixi o pugui aparèixer com la més qüestionada en aquest procés. No han volgut donar la seva opinió en aquest reportatge ni el PSC ni el Consell de Govern de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, nomenat a proposta dels partits pel Parlament, i que per escrit va comprometre's fa un any a no posar condicionants de temps ni d'ordre, ni totals ni parcials, en la informació electoral.